Parlem amb Mercè Climent, que ha vingut a presentar-nos El misteri dels Reis d'Orient, publicat per Lletra Impresa Edició Asia, a la 52 edició de la Fira del Llibre de València i al Jardí de Vivers. Mercè, benvingut a un any més, i creix Lletra Impresa, va creixent. Creix Lletra Impresa, estem molt contents. L'any passat veníem només en 4 títols i este any hem triplicat i ja venim en 12 i estem molt contents. Som molt faeners. Sí, molt faeners. Ja estem fent per ahí investigacions, a veure si pronte tindrem la nostra caseta també. Per això és que els Reis d'Orient se porten bé. Sí, es porten molt bé, clar, perquè nosaltres ens portem bé també, no? Presenta el misteri dels Reis. Quin misteri envolta els Reis d'Orient? Bé, el misteri dels Reis d'Orient és una aventura que viuen 3 xiquets que tenen 8 anys, que són Alba, Dani i Lluna. Són 3 xiquets molt diferents, perquè si vos fixeu en la portada tenim a Dani, que és pèl-roig, tot ple de piguetes, Lluna, que és una xiqueta negra, en el monyo tot alborotat, en llaces de color. Angela Davis, sembla. Sí, i després tenim a Alba, que és una xiqueta pràcticament albina, blanca, en el monyo de tant ros, blanc, no? I són 3 xiques molt diferents, però que al voltant del llibre ens donarem compte de que no eren tan diferents com es pensaven. I són, bé, acaben de complir els 8 anys, i als 8 anys pot passar, o un poc més endavant, que els xiquets perden la innocència, comencen a no creure en determinats personatges, com som el ratoliner de les dents, o els donyers, les bruixes, ja deixen de creure en tot este món màgic. Llavors jo els oferisc a aquests 3 personatges un viatge al·lucinant a un món que no sospiten que existeix, on realment habita tota la màgia. És un retornar a la gent que perd la il·lusió, la creença per la màgia, retornar-los a aquest món. Per això jo crec que és un llibre que també han de llegir els adults, no? Perquè deixem de creure en la màgia, ens posem a viure en la realitat, que de vegades és un poc crua, i jo crec que hem de tindre més innocència, no? I tot això via Alcoi. Clar. Una alcoiana no podia fer una altra cosa que parlar dels Reis. Clar, Alcoi jo pense que és la ciutat més màgica per a viure el Nadal, no? Si algú no ha anat a Alcoi a viure els Nadals, jo crec que han d'anar. Es parla que és la cavalcada més antiga del món, i té uns personatges que no tenen altres cavalcades d'altres ciutats, com són els patges vestits de negre i roig, com són el Tiricity, i bé, la trilogia que té Alcoi, que són la burreta, no? El dia 4 de gener, el dia d'abans de que venen els Reis, els xiquets dipositen les cartes en les burretes, i és un lloc molt màgic per a viure el Nadal. I els negres. I els negres, i els patges, sí, efectivament, que pugen per les escales, realment és molt màgic. Aquest llibre, tu has dit que te'l poden llegir també els adults, i que recomanes que llegeixin els adults per a recuperar la màgia de viure, però sobretot a partir de quina edat poden llegir aquesta col·lecció Mites? Sí, jo crec que aquest llibre hem posat que és a partir de 10 anys, però bueno, té més quantitat de lletra, aleshores és per als xiquets que ja estan molt avesats a llegir. La nostra col·lecció abraça des d'edat de 7 anys fins a 12, jo crec que l'orientaria a partir de 10 anys. Recomanaria que els pares el llegiren abans per si de cas, però ja dic que és un llibre molt màgic, on al final, evidentment,